El paper de les dones del tèxtil ha estat, des de fa anys, un dels centres d'atenció del Museu del Ter de Manlleu. Enguany, coincidint amb els actes del Dia Internacional de la Dona, el museu ha obert al públic una exposició que vol reivindicar la memòria de milers i milers de dones que van ser un dels motors de la història industrial del riu Ter i també del país. Elles treballen amb unes màquines que, malgrat tenen dificultat i que requereixen d'uns coneixements, són com menys tingudes. És a dir, que si tu portes contínues que has de tenir un coneixement, però no ho valorem. I per tant, no cal que, tot i que hagis de tenir ajudantes, etc., et posem com en l'estatus més baix. Què et permet col·locar-te en l'estatus més baix de la fàbrica? Pues que tinguis un salari inferior, perquè la teva feina, en teoria, és menor a la que farà un home, i que també, a més, doncs, que no tinguis cap mena de poder, etc. Mai no hem trobat cap dona encarregada, mai no hem trobat cap dona que tingui un nivell a la fàbrica. L'exposició, que porta com a nom Xinxes, Pusses i Fabricantes, és una reivindicació del paper de les dones amb els insults que rebien a la fàbrica. Nosaltres volem reivindicar el paper de les dones a la fàbrica i ho fem a partir, diguem, dels insults que els hi feien, que és aquest, els que hem trobat són els de Xinxes, Pusses i Fabricantes. Sobretot les dones més actuals, les que ens parlen ara, ens parlen de les fabricantes i que elles anaven a treballar i que pel camí les deien, oita, les fabricantes ja van cap allà, etc, etc. I en documents hem trobat també aquests malnoms. Perquè eren mal vistes, sobretot moltes vegades pels seus companys i per la societat en general. Casas destaca la frase «treballar de nits per fer feina de dies», amb la que les dones definien la necessitat d'anar a treballar a la fàbrica per guanyar-se un sou i la responsabilitat d'haver-se d'ocupar de les tasques de la llar. L'exposició es podrà veure a la primera planta del Museu del Ter fins al proper 3 de juny.